és fantàstic llegir aquest llibre per destacar moltes vessants d'en Ramon, perquè qui és oient de Catalunya Ràdio de tota la vida té el Lloro Moro i el Mico i el senyor de Puerto Rico i moltes altres... I aquesta imatge que en Ramon tenia de persona que li agradava gaudir dels amics, passar-s'ho bé, que també està molt ben retratat en el llibre a través d'algunes de les persones que el van conèixer, però no només això, no? Per això destacava que en Anton, en el pròleg, parla de com era casa seva, una casa on tot eren llibres, papers, documentació, retalls. La vostra vida de petits devia ser nedar amb papers i llibres. En l'abundància de llibres, no? Sí, sí, això és una cosa que realment, clar, quan tu neixes en una casa et penses que tot el món és com aquella casa. Però de totes formes, a casa teva, la Núria el va enviar al tercer pis amb tota la biblioteca el va tancar amb pany i clau. Exacte. Ell, sí, perquè sí, n'estava sí. Tip. De, sí, sí, clar, clar, clar. Quan vivien aquí a Déu i Mata, allò era un altre... I, de fet, quan després va tornar a Sant Cugat, la seva mare estava convençuda que la casa s'ensorraria i va fer al revés que la meva mare. Va moure els llibres des de dalt al terrat fins al sòtano. Perquè deia que, bueno, si s'ensorrava no passaria res, no? Ara estaria a l'escala. Exacte. Estaven a l'escala. Laia, per què hem trigat tant a reconèixer el valor de Ramon Barnils, la seva herència, el seu mestratge, que vosaltres, a través del grup Barnils, ho heu fet, no? I vau, diguem, fer possible que hi hagués un recull dels articles d'en Ramon Barnils amb el pròleg d'en Joan de Sagarra, que també és una de les converses interessants que ja estan incorporades en aquest llibre. Per què creus que s'ha trigat tant a recuperar el mestratge de Ramon Barnils a nivell públic, de la gent que ens està escoltant? Ens sembla una mica estrany que sigui així. De fet, nosaltres justifiquem una mica el fet de fer aquest llibre i aquest documental perquè creiem que hi ha un silenci injust amb un periodista que pensem que ha donat molt pel periodisme i pel país. Suposo que és algú incòmode. Per què? Perquè deia les veritats tal com les pensava. I això és una cosa que potser no estem molt acostumats. De fet, en moltes entrevistes el que ens han dit és que fa falta algú com el Ramon, no existeix ara mateix. Llavors, jo crec que és aquest punt incòmode, aquest punt de dir les coses tal com les pensava, aquest punt de dir les veritats, si ho volem dir així, que molta gent troba a faltar, i molta gent no, a la vegada. Per tant, jo crec que aquest buit es crea entre la gent que troba a faltar però no veu en qui pot abocar-ho i la gent que no vol que se'n parli. Creiem que és de justícia fer aquest documental i aquest llibre, almenys per tornar a ficar a la palestra Ramon Barnils i de pensar què en recordem d'ell i què n'hauríem d'agafar pel futur.